Em fa molta il·lusió convidar-vos a la sessió informativa sobre ecografies durant l'embaràs. En la primera part us parlaré sobre què és i com es fa una ecografia fetal, una prova imprescindible en el diagnòstic prenatal, però també necessària per generar i reforçar el vincle entre els pares i el seu futur nadó. També us explicaré quan es fa i què es veu en l'ecografia tercer trimestre, així com el que significa l'estudi Doppler dels fluxos placentaris i fetals. Explicaré l'ecografia del primer trimestre, el per què la fem a l'edat gestacional de 12 setmanes, quines coses podem diagnosticar o veure en aquestes setmanes d'embaràs i alhora us explicaré com funcionen els càlculs dels riscos de síndrome de Down i de preeclàmpsia. Jo us parlaré particularment de l'ecografia del segon trimestre o ecografia morfològica i després podrem resoldre tots els dubtes que tingueu a través d'un xat. Bueno, us invito, crec que és molt interessant per vosaltres i espero veure-us el dia 24. Vinga, fins dimarts, adeu!